temes més d'ordre públic, es va fer la festa de la carbassa, i a mi no m'agrada dir el nom anglès perquè no és una festa nostra i no m'agrada, per tant la festa de la carbassa ja n'hi ha prou. Es va fer la festa de la carbassa com cada any, va tocar el rebre altre cop al barri del Pla de Dalt, i jo, no sé, demano també a l'equip de govern que, diguem, si té alguna acció contundent o alguna acció per desviar aquesta festa de la carbassa del Pla de Dalt, que el que fan és la gent, doncs allà, els nens petits no ja fan el que han de fer, es anar per les cases a demanar caramels, etc. Però quan els adolescents arriben al Pla de Dalt a les 12 o la 1 de la nit, doncs comencen a fer tiraus a les cases, a tirar pintura, a cremar algun contenidor, etc. I a més aquest any ha estat més virulent, no? Per tant, demanarien si hi ha alguna alternativa de muntar alguna festa en algun lloc o alguna altra, per donar sortida en aquesta crisi important que tenim a la ciutat durant la festa de la carbassa, que no és nostra, Sí que és cert, i no puc estar més d'acord amb vostè, que hi ha hagut aldarulls. No ens consten que més que l'any passat o menys. Prèviament a la festa de la carbassa sí que vam procurar que des de la policia anessin a controlar una mica. Això es va fer, i va haver-hi un reforç per part de la policia, però no obstant això, hi van haver-hi aldarulls, és cert. Sí que estem pensant en alguna activitat alternativa per poder dissuadir que l'any que ve torni a passar, però aprofitant que sóc la regidora d'Educació, a la vegada també treballarem, segur, des de l'IME, alguna activitat educativa per part tant dels nens com de les famílies.